Mireu, aquesta tarda celebrarem la Passió. I aquesta tarda, segurament davant d'aquesta creu, volgut posar aquí una creu de tessé, perquè els meus fills me l'han fet agafar molt carinyo. Aquesta tarda deixarem davant d'aquesta creu tot el mal del món. També clavarem a la creu el nostre mal, les nostres infidelitats, les nostres febleses, les nostres incoherències. Però no perquè l'any que ve hi tornem, com un cicle sense fi, sinó perquè volem buidar-nos del nostre jo, per omplir-nos de l'amor de Crist que surt d'aquesta creu, per omplir-nos d'aquesta vida nova que neix a l'albada de Pasqua. Penso que aquesta tarda, quan ens posem davant la creu, seria un bon moment per fer-li aquest buidatge, treure'l de nosaltres, buidar-nos de nosaltres, intentar-nos omplir d'ell, del seu amor, del seu lliurament. Penso que potser aquesta és la clau interna, més espiritual, més fonda, per arribar a viure com a ressuscitats. Buidar-nos de nosaltres i deixar-nos omplir d'ell. Que sigui ell el que visqui en nosaltres. No nosaltres, sinó ell. I arribem al final perquè algú voldrà pistes, no? Mireu, viure com a ressuscitats és un desafiament. Hi ha un article molt interessant d'una senyora que es diu, una teòloga latinoamericana, que es diu Elsa Tamir, que es va publicar un resum a Selecciones de Teología l'any 2002 i que m'ha servit una mica de pista per articular una part del treball d'avui i les quatre pistes que us donaré ara. Hi ha una qüestió que és important, no?, en aquest viure com a ressuscitats. Vivim una tensió. Vivim una tensió entre la nostra realitat, que hi ha mal, que hi ha feblesa, que hi ha malaltia, que hi ha dolor, que hi ha atur, patiment, no?, i el regne cap al que caminem. Aquí tenim una tensió que sempre hem de viure en ella, no? Però Elsa, en aquest article, hi ha un moment que diu: "Todo lo bueno que acontece brilla como un magnífico anticipo de la resurrección." És dir, la resurrecció que ha d'arribar, aquesta promesa, ja la podem viure ara en tot allò de bo. Per què us he posat bé? Quatre fotos una mica buscades. Vale? Una gent del Comitè dels Refugiats de les Nacions Unides allà a Grècia. Una samarreta d'un barri en lluita. Una pancarta en un espai ocupat, que solament era una comissaria. Aquests que si no es veuen, però són uns joves de l'Aula Jove de Rubí. Gent que fa tot el tema del consum ecològic. Són camins, pistes, de que avui hi ha vida, i hi ha vida que neix, que és resurrecció, que és vida nova, que va construint regne. En trobaríem en molts d'allò. I llavors la Elsa ens proposa 7 actituds, que són aquestes. Viure com a ressuscitats és viure com homes i dones lliures. És dir, si vivim en aquest esperit de Déu, tenim a Crist en el nostre cor, només hi haurà llei. Estima. Estima i dona't. Estima i entrega't. És l'única llei. A partir d'aquí, és l'única forma. Aquesta llibertat
ens portarà a ser creients i comunitats lliures i moviments lliures, testimonis de Déu enmig del món. I que, il·luminades per l'Esperit, saben discernir quan les lleis del món són justes o injustes i suposen i s'alliberen d'aquestes lleis. En segon lloc, aquí ho hem posat diferent en els dos llocs, vale? I en el fons estem dient el mateix. Aquí diu que són agents de Déu solidaris. Aquí diu que mostren l'Esperit de Déu que habita en els nostres cors. És dir, que ho portem a la vida. I que ho portem a la vida al costat dels febles, dels desfavorits. Perquè aquest Esperit de Déu no el mostrarem apostar per una multinacional. El mostrarem apostant pel que està patint al costat nostre. En tercer lloc, ressuscitats són els qui no tenen por i saben que tenen poder. Perquè el qui és lliure té capacitat de transformar. Té capacitat de fer un món nou. La trobada amb Jesús transforma, fa vèncer la por. La seva sola presència ens permet avançar enmig de la tempesta. Diu la Elsa, el poder de l'Espíritu Santo les transforma en persones i comunidades segures i serenes frente a la societat hostil, principalmente frente a los poderosos y ávaros sin escrúpulo para imponerse en medio de los débiles. Las personas consideradas como insignificantes por una sociedad que excluye, discrimina y aplasta son empoderadas por el Espíritu Santo y dignificadas al rango de hijas de Dios. En quart lloc, els que caminen com a ressuscitats, viuen com a ressuscitats, se senten acompanyats per Déu. És aquesta companyia, el saber que no estem sols. I aquest acompanyament nosaltres el tenim molt present, perquè el vivim d'una forma molt especial, els nostres equips de revisió de vida, amb el moviment, amb les zones. No caminem sols. Caminem amb algú al costat, amb un company que ens ajuda, que ens empeny. Una mica, recordeu allò, un dia dos o tres, jo soc al mig vostre, no? En el grup de revisió de vida tenim aquesta experiència forta, no?, de l'acompanyament. També la pregària, no? I en cinquè lloc, que viuen amb joia perquè viuen el futur en l'ara. El cristià no és un cristià trist. El ressuscitat és joia. Fins i tot en el moment més cru, en el moment més dur. Perquè no vivim la nostra vida com una pura immediatesa. La vivim, com us diria jo, com un anticip. Ja ara, els cristians tenim la sort que descobrem el Crist viu. Ja ara tenim la sort d'anticipar el que ha de venir. Per tant, qualsevol situació, per dura que sigui, la podem entomar des d'aquest punt de vista. Fa anys un company de feina que era aquest mort, el Roger, que el se'l sigui, que era teu, però dic el se'l sigui, conscient del que dic, em va dir una vegada: quina sort que teniu els cristians. Per mi la mort és un mur, per vosaltres té sentit. Si la mort té sentit, i això t'ho diu un ateu, si la mort té sentit, les dificultats de la vida també, perquè són camí cap al regne. Per tant, encara que ens costi, les podem viure amb joia, amb aquesta joia de saber que les vivim amb el Crist i que viuen esperançats. No som gent de desesperança, som gent d'esperança que porta il·lusió, que porta una mirada un pas més enllà, que sap que després del Divendres Sant
de Pasqua. Aquest spoiler continu del començament, si el vivim a fons, ens fa veure que després de qualsevol situació renaixem. Hi ha un demà millor, que diem a la cançó. I la clau de tot això és saber-nos estimats per Déu. Jo crec que no cal dir gaire cosa més d'això. Deixem-ho aquí, vale? Jo us plantejava per la reflexió. L'altre dia buscant vaig trobar un trosset d'una homilia del bisbe de Roma, el Francesc, que em va cridar l'atenció i que vaig dir, mira, l'afegirem a l'última diapositiva. Diu: la relació amb Jesús ressuscitat és l'atmosfera en què viu el cristià i en la que hi troba la força per restar fidel a l'Evangeli, fins i tot enmig dels obstacles i les incomprensions. Una mica és aquest, no? Descobrir que el Crist és en nosaltres, que és proper, que ens crida, que ens empeny, que ens mou. I que això ens porta a viure d'una forma diferent. Una forma que obstacles, dificultats, incomprensions, els tenim, però els podem vèncer. I també, a pensar que a vegades hi ha un capellà, que segurament molts coneixeu, el Josep Maria Domingo, que una vegada ens deia en una reunió d'iniciadors de Bajubac, per ho faig, eh? Ja fa gairebé 30 anys, ens deia. Nosaltres, parlant dels nenos que començaven, plegaven, feien processos estranys, ens deia, nosaltres sembrem. Algú ho bullirà. Qui? Ni idea. Quan? Ni idea. Algú ho bullirà. Déu segur que bullirà. Per tant, és una forma d'estar en el món diferent, sabent que acabarà bé. Hem de fer tota la feina. No ens ho treu ningú, però acabarà bé. Llavors jo us proposava tres preguntes per la vostra reflexió i pel treball de l'ús de la tarda, que aquí estan més llargues, però que podríem resumir en quins moments de la teva vida has tingut aquesta trobada personal amb Crist ressuscitat que t'ha canviat la vida. És una mica fer història, mirar enrere. En quin moment el Crist ens ha mancat? Quina ha estat aquella espurna, no? Sant Pau va ser caure del cavall. Sant Pere, pobret, el va negar 3 vegades. Després 3 vegades li va fer res al credo. M'estimes? Sí, ja ho saps que t'estimo. M'estimes? Sí, ja ho saps que t'estimo. I al final l'últim, estimes? No li diu m'estimes, com traduïm, sinó que li diu, vols ser amic meu? Sí, ja ho saps, que sí. Si refem els originals, l'últim no és un m'estimes, és vols ser amic meu. Què és aquests moments que ens han canviat la vida? L'altra és aquella frase de Sant Pau, no? Del vitrall, mi vivere Christus est, per mi viure és Crist. Què em diu això? Què em dius, en Pau, amb aquesta frase? O amb les altres que hi ha, que em posen per aquí. Ja no sóc jo qui visc, és Crist que viu en mi. I llavors, aquestes pistes que ens proposa l'Elsa de viure com homes i dones lliures, viure mostrant amb l'acció, amb el dia a dia, l'esperit que habita amb els cors, viure sense por, acompanyats per Déu, amb joia, amb esperança, estimats personalment. A què ens conviden? Com les podem viure en la nostra vida quotidiana? Què podem fer d'elles?
parlar, ho deixem aquí amb aquest Crist que obre la porta i ens convida. Vol entrar en la nostra vida i ens convida que nosaltres entrem a la seva. Si hi ha hagut alguna pregunta, qüestió... No, perquè i això no hem de ser conscients tots. Nosaltres som instruments, per tant és amb ell el que ens ha d'enamorar, eh? Els altres fem el que podem pel camí, vale? Si tenen alguna pregunta, qüestió, comentari, si no us envio pastura. Aquest no té una cosa. Sí, aquest xitava. Sí. I